Accedeix a Farmàpolis a través del teu espai cloud i descobreix tot el contingut de valor que laboratoris i la teva cooperativa generen en una sola aplicació. Explora tots els recursos que necessites per a la teva web, e-commerce, xarxes socials. O filtra i troba segons el format que busquis, el laboratori o la campanya que vulguis potenciar a la teva farmàcia. Fent clic al catàleg, descobriràs més de 50.000 referències de productes amb informació detallada i fotografies d'alta qualitat 360, que podràs descarregar directament i utilitzar a la teva farmàcia. A més, podràs consultar les tarifes actualitzades que t'ajudaran en la gestió diària del teu producte. Estigues al dia de les últimes novetats i informa't de les properes formacions i webinars oferts pels laboratoris.